Bueno, a veure, jo crec que la situació actual de l'Antequera és ja sense cap tipus de pressió. Ells han guanyat els rivals directes per a l'1 i el descens, estan fora de perill de baixar de categoria, per tant ells venen a jugar relaxats, a intentar esgarrapar algun puntet o els tres, per tant hem de ser molt previsors, no? Vull dir, jo crec que ja ens vam endur un pal a casa seva després d'anar guanyant 0-3 i el fet de relaxar-nos doncs, ens va costar no només un punt, sinó que ens va costar 3 punts. No? Per tant, de cara a aquest dissabte hem de tornar a recuperar les bones sensacions aquí al Sergio Manzano, hem de tornar a començar a sumar de 3 en 3, vale? I fer un bon partit perquè la gent jo crec que últimament ens està recolzant molt i s'ho mereix.